El Palau Solterra de Torroella de Montgrí acull una exposició que s'endinsa en l'univers del fotògraf Leopold Samsó, amb un centenar de fotografies del seu arxiu. La mostra, titulada Tan lluny, tan a prop, presenta fotografies majoritàriament inèdites que van ser fetes durant els anys 80 d'artistes i figures destacades del món de l'art i la cultura, com és Salvador Dalí, Antonio López, Jaume Plensa o Rafael Tous. Samsó sempre ha tingut una gran passió per la fotografia. Amb tan sols 18 anys va entrar a l'estudi del fotògraf Enric Gras i va aprendre a treballar amb càmeres de gran format. I a partir d'aquí va aconseguir retratar alguns dels personatges més emblemàtics de l'àmbit artístic i cultural amb l'objectiu de conèixer-los amb naturalitat. Per si, no el volia ni elevar-lo ni desmitificar-lo, sinó tal com a fotografia, no? Sinó el que volia era tal com era ell, no? És el que més m'ha interessat. Sempre, en quasi totes les fotos estan fetes des d'una perspectiva molt natural, molt humana, no? L'artista i fotògraf va tenir una llarga carrera publicitària, però amb l'exposició Tan lluny, tan a prop, posa el focus en la seva obra personal. Per això dels arxius se n'agafen les quatre parts més importants. La primera més nombrosa és la de retrats de persones de la cultura i de l'art, que segons Pilar Parcerisses tenia un objectiu primordial. Per tant, aquí mostrem d'alguna manera, en aquest primer apartat que són els rostres de la cultura, aquests artistes i creadors dins del seu context. És a dir, tot un moviment que volia fer ressorgir Barcelona i el Born com si fos un nou Soho o un nou Village de Nova York, no? El segon apartat es dedica a la Barcelona canalla perquè fa referència a aquelles manifestacions espontànies de gent al carrer dels anys 70, els personatges estrafolaris que prenien la via pública com el seu espai de manifestació i d'expressió. El tercer veu l'artista com a etnògraf perquè recull fotografies dels viatges per Haití, Equador o Marroc i mostra com és la vida en aquests països i quins són els seus rituals. I l'últim apartat són dos portafolis que mostren imatges que va captar Andalusia, Portugal i Islàndia, prenent la natura com a protagonista i buscant un equilibri entre la llum i la intensitat de l'ombra.